Cinc emprenedors amb cinc casos molt diferents, tots però amb un tret comú en la seva història. Amb il·lusió i esforç han aconseguit veure el seu projecte empresarial fet realitat. A la primera nit d'emprenedor la idea era en que es coneixessin tots els emprenedors que han passat per aquí a l'Ajuntament, que entre ells hi hagués una relació, una xarxa, i que una vegada és una mica de contractar, poden ser futurs clients, poden ser futurs que es poden donar feina, i la idea era aquesta, que prevenen allà no es coneixen entre ells, i per tant el que volíem que entre ells es coneixessin. A partir d'aquí també volem anar fent una consolidació d'empreses, anar a les empreses que estan consolidades, fer un seguiment, com van, en què els podem ajudar, si hi ha un moment que bueno, dius és que això no me'n surto, puc ajudar-los, entonces farem aquest seguiment a les empreses que s'han creat. Iniciar ha estat una gran ajuda quant a la informació, l'orientació i l'assessorament d'aquestes persones emprenedores que han vist convertida la seva idea en un pla d'empresa posat a la pràctica. El primer emprenedor a fer la seva exposició, després de contemplar alternatives com la creació d'una botiga de roba infantil, va decantar-se per les joguines per nens. Tot i venir del món de l'arquitectura, ha aconseguit tenir el seu espai imaginàrium al Baricentro. Lo más complejo para nosotros fue decidirnos a saber si hacemos franquicia o hacemos algo por nuestra cuenta. Nos decidimos por franquicia porque no teníamos ninguna experiencia. La franquicia fabrica, diseña, lo monta en la tienda, y te pone el precio y hace el marketing. Porque el 90% del comercio este es el marketing. Jordi Ugell, dissenyador gràfic, va continuar exposant el seu cas, una empresa dedicada al cartellisme i al grafisme, ubicada a Cardedeu. Bé, jo quan vaig plantejar dels horts no era del tot inexpert, ja ho havia fet amb el muntar dinàmica, la meva empresa que treballo i que guanyo els calorons ara. I vaig dir, si em va anar ben dinàmica puc repetir. Llavors vaig anar a la web, vaig veure com estava el pla inicia, vaig veure si hi havia algun servei a prop de... Jo em vaig a ser el primer a Granollers, però després veure que hi havia el servei directe a Cardedeu i me'n vaig anar directe a l'Ajuntament. Em vaig demanar hora, em van atendre i vam començar a fer el pla de negoci, que és el que estem ara. Me'n vaig anar a la fira d'emprenedors que hi va haver-hi a Barcelona, vaig anar a l'estand de la Generalitat, vaig omplir un formulari i vaig explicar el projecte del lloguer d'horts i ara fa dos dies m'han trucat que m'havien acceptat el pla del projecte, que vol dir que em donen informació, m'ensenyen com a buscar els recursos econòmics que ara no tinc. Crear una botiga de roba ha estat el projecte realitzat per Imma Herrero. Herrero va aprofitar el creixement de Cardedeu i va decidir apostar per fer un espai de moda. La manca de competència en el poble, però, s'ha convertit en un inconvenient. Cardedeu és un bon lloc per ubicar-se. El que passa és que, bueno, el que parlaven abans del tema dels lloguers, estan molt cars i haurien de baixar una miqueta perquè la gent emprenedora doncs, pogués muntar el seu negoci. Perquè a Cardedeu falta molta més cosa i molt més comerç per no tenir que marxar fora a buscar el que aquí falta. No? No és que és bona la competència realment, o sigui, la competència és bona. On tinc jo la botiga de roba haurien d'haver-hi més botigues de roba encara i més estils diferents i sabateries i de tot. Estic contenta. I com que un dels avantatges de fer això és treballar amb el que t'agrada, doncs s'accentua encara més. Advances és el nom del projecte amb un any de vida de l'Oriol Lucero. Es tracta d'una empresa dedicada a la informàtica que ha sorgit després de molts dubtes i esforços. Doncs res, el meu projecte es consisteix, doncs res, bàsicament és productes informàtics, bàsicament una consultoria informàtica, doncs a nivell des de lo que és màquina, xarxes, sistemes, i més aviat ja ens estem més especialitzant en l'implantació de software. Que va sigut trobar clients, perquè és el que més diguem ha sigut el buscar, el conèixer, tindre't una imatge i a partir d'aquí pues, és anar treballant. És el que més ha costat i està costant, no vol dir que estigui tot arrencat. Quan els cinc emprenedors van acabar de fer la seva exposició es va donar pas al col·loqui «Vull muntar una empresa». En aquest espai es van llançar dubtes i preguntes dels assistents. Entre els emprenedors i els espectadors actius es van posar sobre la taula temes com el moment de crisi. El difícil context econòmic actual serveix als emprenedors per agafar posició en el mercat. Joan De Haro va fer la seva puntualització animant els emprenedors perquè apostessin per contractar personal amb problemes d'inserció laboral. També es va debatre si Cardedeu és o no un bon lloc per ubicar el negoci, amb la idea de poder destacar-se oferint novetats i alternatives a la vila i no deixant enrere la internacionalització i l'abast d'internet, es va concloure que ubicar el local a Cardedeu és una bona opció.
i per donar encara més suport a aquesta idea que l'Amanda Vila ens va exposar les novetats que poden engrescar els emprenedors a ubicar-se al poble. El mercat municipal i a dintre té l'Espai Viver. El mercat municipal ja sabem que estava una mica d'aquella manera, doncs ens hi hem posat, li hem rentat la cara i a més allà dintre hi haurà l'Espai Viver, que serà un lloc on aquell que tingui un projecte i vulgui començar tindrà 3 anys per aixecar-lo a un mòdic preu, un preu per cobrir despeses, i després sí que haurà de signar un contracte com a mínim per 7 anys. I amb la idea de seguir fent xarxa, compartir experiències i fer cooperació empresarial, els participants de la primera nit de l'emprenedor van passar a la gran sala per sopar tot xerrant i fent contactes.